Bueno, Esprada, acabant el mes de març, reprenem el nostre programa Plaça Major per recordar alguns dels actes que s'han celebrat a la nostra ciutat al voltant de la celebració del Dia Internacional de la Dona. Actes reivindicatius, festius, culturals i lúdics al voltant d'una data que pot ser algun dia deixem de celebrar. I també parlarem amb una dona que al programa d'avui ens ensenyarà a cuidar una part del nostre cos tan important com desconeguda. Tot això en un moment, així, en la Plaça Major. A la primera part del programa d'avui anem a parlar de salut i de la importància de cuidar totes les parts del nostre cos. Totes, i per això anem a parlar amb una especialista de sòl pèlvic. Ella és Raquel Puigades, és fisioterapeuta i porta endavant una clínica en la nostra ciutat especialitzada en sòl pèlvic. I avui la tenim així per conèixer alguns aspectes importants per cuidar aquesta part del nostre cos. Benvinguda, Raquel. Moltes gràcies. Anem a començar pel principi. Necessitem saber, primer que tot, què és el sòl pèlvic per després saber com cuidar-lo. Pues, bueno, en principi, moltes gràcies per haver-me convidat. La veritat és que és una zona molt desconeguda del nostre cos. Pensem que sòl pèlvic, des de fa uns anys, solament tenim les dones i m'agrada fer aquest aclariment perquè sòl pèlvic, mal nombrat, perquè només sentir la paraula sòl ja estem per terra, vull dir, vulgarment parlant, vull dir que és el terra de la pelvis. És la part més baixa, muscular, que fa finalització de tota la cavitat abdominal i, per tant, és una part molt important que rep moltes pressions que no som conscients. Val? És la part muscular que tractem els fisioterapeutes, però que alberga òrgans tan importants com la bufeta de l'orina, l'úter, en el cas de la dona, la pròstata, en el cas de l'home, i el recte, la part final del tub digestiu. Per tant, és una zona que alberga moltes disciplines, com és la urologia, la ginecologia i la coloproctologia. Molt bé, és molt important mantenir el nostre sòl pèlvic en bon estat per totes aquestes coses que has dit, no? Perquè les funcions d'aquests òrgans depenen del bon funcionament del sòl pelvià o del sòl pèlvic. Molt bé, anem a diferenciar com cuidem aquesta part del nostre cos quan una persona està bé, sense cap malaltia, i quan té algun tipus de disfunció, malaltia o algun tipus de problema. Conta'ns, què hem de fer quan estem bé i quines són, sobretot quines són les patologies que podem patir tant dones com homes? Vale. Mira, en principi és una zona que no tenim present en els inicis de la nostra vida. Bueno, millor dit, de 0 a 4 anys fins que no som conscients dels esfínters, val? No fem cap tipus d'atenció a aquesta zona. És veritat que durant l'adolescència tot funciona bé perquè el cos és jove, val? I també no n'hi ha que fer-li cap atenció. El problema ve quan comencem a tindre disfuncions que no patologies, val? Perquè una patologia sol ser orgànica. Una disfunció és quan una part del nostre cos comença a funcionar malament. En un inici, la sintomatologia, els símptomes que presenta la persona, pues, poden ser incontinència urinària, escapes d'orina, escapes de gasos, dolor, perquè el dolor és una disfunció incapacitant per a poder, per exemple, retindre un gas, un aire, val? O inclús infeccions de repetició. Moltes vegades no ben diagnosticades a nivell d'urologia, en el que ens donen molta medicació i simplement seria adequar les pressions d'aquesta musculatura. Val? Aleshores, alberga una barbaritat de patologies o de disfuncions, m'agrada dir-les més així, que tenen referència a l'estructura i al sistema de pressions no ben ajustat. Val. Totes aquestes disfuncions tenen solució? Totes al 100% no, perquè segurament pues, això estaríem en mans d'algú molt diví i no és el cas. Val? Simplement és valorar en quin punt n'hi ha una flaquesa o una alteració de pressions per a poder contactar en la causa d'aquesta disfunció. Entonces,
jo m'agafo molt de la mà d'uròlegs, de ginecòlegs, de matrones, que són la gent, no hem parlat dels embarassos, però després del part, les matrones són les primeres que estan ahí, no? I jo m'agafo de la mà de tots els companys que per un costat i per un altre poden ajudar a que aquesta pacient estiga ben diagnosticada o pacient estiga ben diagnosticat per a fer una bona rehabilitació. Perquè quines són les causes que ens poden portar a aquestes disfuncions? Mira, des d'un traumatisme sobre una caiguda tonta esquiant per una escala ballada, un part, infeccions de repetició on la uretra es queda una miqueta més contracturada o més retraguda i provoca un dolor que ja me diuen que no tinc, les pacients solen vindre i dir, ja me diuen que no tinc infecció però a mi me continua fent mal. Val? Moltes vegades això és una causa mecànica, una causa d'una tensió en un dels lligaments que sostenen aquest sistema. No? És un sistema molt complex. La veritat és que quan jo estudiava fisioteràpia, parlar del sol pelvià era una cosa de dir no sé què n'hi haurà per ahí baix, i realment a la vegada és molt, molt sensible i molt fàcil de rehabilitar, perquè a la que dones la tecla d'on està el problema, el pacient sol trobar molta milloria. Vale, el sol pèlvic té una funció específica sempre, però la seva importància potser es multiplica en un moment específic per a les dones, que és en l'embaràs. Què passa en aquest moment? Bueno, pues en l'embaràs augmenta la càrrega, val, sobre el sol pèlvic, perquè el sol pèlvic no tenim que deixar de comprendre que és un grup muscular que amortigua. Vull dir, no està per a sostindre res, sinó per a amortiguar pressions, com per exemple un col de tos. Què passa en un embaràs? Que com la càrrega ponderal del cos, és a dir, la càrrega és constant i augmenta, i el centre de gravetat de la dona canvia tan constantment perquè la panxa evoluciona cap a davant, val? I cap amunt. Per tant, la càrrega que té que sostindre tota la part baixa de la pelvis s'accentua. Aleshores, què passa? Pues que la bufeta de l'orina, que queda justament baix de l'úter, queda molt disminuïda. Per això tenim aquesta sensació d'urgència miccional d'anar cada 2x3. Bueno, és quan ens diuen, és normal, però n'hi ha que controlar que aquesta normalitat no acaba seguint una disfunció que s'ha passat per alt. Llavors, durant l'embaràs tenim aquesta càrrega, a més dels canvis posturals i, a més, la consecució d'un part o d'una cesària. Val? D'un part vaginal o d'un part per cesària. Jo no distingisc en ninguna de les dues situacions perquè igualment han parit les dones. Se senten malament quan han dit no, és que jo no he parit. No, sí, has parit un xiquet però per cesària. Val? I n'hi ha gent que ha parit part vaginal i tenen menys problemàtica que les persones que han fet un part per cesària. Vull dir-te, n'hi ha que fer una valoració a posteriori perquè el cos ha fet una anada i ha de fer una tornada en la millor de les seues situacions. Vale? Entonces, a nivell mecànic, sempre que n'hi ha una cicatriu, siga tant a nivell del periné, que és el sol pelvià, vale? O de l'abdomen, és una cirurgia. Per tant, això, igual que te rehabilites una cirurgia en una pròtesi de genoll, has de rehabilitar-te una cirurgia en aquest cas. Vale? I, a més, tenim una sobrecàrrega hormonal que fa que la musculatura no estiga al 100% en les seues condicions com estaria en la resta de les etapes de la vida d'una dona. Vale? Per tant, una valoració prèvia i una valoració post un embaràs hauria de ser que s'està intentant per als servicis sanitaris que siga algo com més estructurat a nivell del món de la dona. Val. Anem a coses concretes. Una persona embarassada, una dona embarassada, pot previndre lesions en el sol pèlvic? Per suposat. Pues bueno, tinguent una bona forma física, tinguent una panxeta en el seu òptim estat, que és una panxa alta on el bebè té una situació òptima de pressions, tinguent una bona postura de la seva columna, perquè vegem que conforme va creixent la panxa, la columna també va començant a canviar la seva postura, val? I tinguent cura dels exercicis, com es fan, i vull fer una referència en això, que una dona embarassada, vull dir-te, no està malalta, vale? Això ja ho sabem, ja ens ho van dient i tal, però una dona en risc de part prematur, uns estudis que acaben d'eixir fa dues setmanes, si fa exercici físic de força i de resistència, el seu úter està més oxigenat i, per tant, millorem la qualitat d'eixe bebè i la qualitat d'eixa placenta, que és on es nutreix el bebè. Per tant, una dona embarassada ha de fer exercici de forma molt adequada, molt controlada, per un professional adequat, val?
però no té cap tipus de patologia que no puga tratar-se. És a dir, es poden fer massatges, em diuen, és que m'han regalat... Perfecte, tranquil·la, aquests massatges que te regalen solen ser superficials. Però bueno, també hem que saber on ens posem, no? En mas de què. Per tant, durant l'embaràs es pot previndre fent exercici físic, de tonificació del sòl pelvià, però sobretot alliberant d'aquest sòl pelvià de pressions excessives, com poden ser càrregues no controlades de pes. Per tant, està bé que facin una higiene postural a l'hora d'un treball de força. Val. Passem al part i arribem al postpart. També és molt important controlar el postpart per a que tot torni al seu lloc, no? Correcte, sí, sí. Exacte, vull dir, tenim 6 mesos per a tornar al lloc. Un embaràs és molt progressiu, són 9 mesos d'anada, però són 6 de tornada. I moltes vegades n'hi ha gent que en 2 la veus que dius, bueno, esta xica sembla que no ha parit. Bueno, doncs perquè el seu sistema de lligaments, el seu sistema hormonal, té certa qualitat, val? I n'hi ha persones que a l'any encara estan patint la debacle d'un part. Val? Depèn de moltes coses, depèn de la morfologia de la persona, de la genètica, val? De la constància, perquè si has de fer exercici, l'has de fer i hem de ser constants, i tots ho sabem, que apuntar-te un mes al gimnàs i després no anar durant un any no te beneficia en cap de les situacions, doncs en l'embaràs passa igual. Però a més de tot això, hem de rehabilitar tenint cura de que primer les estructures com és la pelvis òssia, on s'alberguen tots els òrgans del sòl pèlvic, vale? Tots els òrgans de la cavitat pèlvica, tenen el lloc adequat. És a dir, el pubis, que és la part anterior d'eixa pelvis, la part baixeta de la panxa, és a dir, este osset d'ací, ha de fer una apertura, val? Ha de fer una apertura, ha de fer una anada i una tornada, i això n'hi ha gent que li costa pues, 6 mesos. Per tant, si ens posem a córrer de forma immediata, les estructures no estan al 100% ben coaptades, per tant, si l'os no està en una bona situació, va patir el múscul i va patir el lligament. Val? Entonces, s'ha de fer una valoració immediata per part de la matrona, val? De que tot està bé, que ha tancat l'úter, que eixa epicio o eixos puntets que t'hagin pogut posar, que no a tot el món els el posen perquè no ho necessiten, però que estan bé en una situació adequada, i en el cas de que n'hi haguera algun dolor fora de que siga extraordinari, o bé consultar al ginecòleg o bé a fisioteràpia. D'ahí que la formació que s'està donant a les matrones cada dia siga un poc més analítica per a que puguen saber diagnosticar i saber derivar en quin dels sentits se té que fer. Val, fins ara hem parlat de dones, però tu ja ho has dit al principi, els homes també tenen sòl pèlvic. Què passa en els homes? Bueno, en els homes, jo, per la meva experiència, tinc dos tipus d'homes a la consulta. Val? I m'agrada molt parlar dels homes perquè són molt agraïts en el seu tractament. És a dir, els homes que venen demanant auxili en aquest camp són homes que realment ho necessiten. No vull dir que les dones no ho necessiten, però som d'una altra índole. Aleshores, quan un home ve en dolor pelvià, és a dir, en dolor a nivell de l'esfínter de l'ano, en dolor a nivell de la zona testicular, val? Ja diagnosticat per un uròleg, ja diagnosticat per un coloproctòleg o un digestiu, i al final arriben a la consulta perquè els deriven, perquè això, he fet companys, hem fet equip i tal, doncs és gent que necessita de les teues mans. Per tant, sol fer molt de cas a tot el que li dic, a la correcció postural, als exercicis que són hiperpressius, això no ho facis, això fes-ho així, això tal. Val? Llavors, venen xics en dolor, joves, vale? Per males postures, vale? O per prostatitis, han tingut una inflamació de la pròstata i aquesta inflamació ha generat una contracció a nivell de tota la musculatura al voltant de la pròstata. I la musculatura del sòl pèlvic no sempre obedeix al nostre cap, és a dir, no sempre obedeix a dir, relaxa, val? És involuntària, perquè les seues funcions són involuntàries, és a dir, retindre un gas o retindre l'orina mentre la bufeta va omplint-se és involuntari. Per tant, moltes vegades el dolor no recau en la nostra voluntat. Per tant, relaxar un múscul depèn del tractament de fisioteràpia d'un professional. Llavors, la gent que ve amb dolor ve amb un crit en el cel i realment són molt agraïts a l'hora del tractament. L'altra part que tinc com a pacients masculins són els que han operat d'una pròstata, val? I una de les seqüeles que té la cirurgia de pròstata és la incontinència urinària.
És a dir, que han de sortir amb una sonda uns 15 dies i quan tu has col·locat una sonda després de la intervenció quirúrgica, és normal que els esfínters, jo sempre dic les claus de pas, ¿vale?, queden una miqueta més obertes o han donat més de sí de lo que quedaran finalment, però que amb rehabilitació lo que seria una seqüela de ser incontinent durant 6 mesos pues, pot passar a ser de 2 mesos. Per tant, la qualitat de la vida d'aquestes persones, que són persones en 60, 55, 70, en ganes encara de viure, millora moltíssim. Per tant, també a nivell rectal, ara que recorde d'algun pacient, a nivell rectal tenim pacients amb dolor rectal després d'una intervenció de recte, siga una fissura, siga... Perquè ja havia explicat que igualment afecta a lo que és la part final del recte, a la part urinària o a la part de gine en la part de la dona. Val, ja hem detectat i definit aspectes del sòl pèlvic que són importants, però ara anem a parlar d'allò que en teoria és més difícil o més fàcil, no sé. Nosaltres en el nostre dia a dia, tant homes com dones, què podem fer per mantindre en bon estat el nostre sòl pèlvic? Persones que no tenim ninguna disfunció, que no estem embarassades, què podem fer? Hi ha exercicis, què podem fer? Vale. Com he dit, que és una musculatura involuntària, no tot depèn de la nostra voluntat. Aleshores, un poquet. No? Un 20% d'aquesta musculatura que depèn de nosaltres. Per tant, fer un exercici igual que faries un exercici ocular, val? Per estirament, a lo millor, de músculs rectes de l'ull o dels oblics de l'ull, per a donar-li més qualitat a l'agudesa visual, i no me claven aquest camp perquè no sé molt, però igual que fas exercicis oculars, a lo millor, com és una zona menys tabú, si parlem d'ells, n'hi ha exercicis del sòl pèlvic. Quins exercicis serien? Pues és que coneguem com els exercicis de Kegel, val? Que són els de contraure i relaxar, però jo sí que vull aclarir, i m'agrada aquest tipus d'entrevistes, perquè són molt aclaridores per a la gent que el que tu has dit no té ninguna patologia. No s'ha de contraure de forma automatitzada perquè el sòl pèlvic funciona sol. És a dir, de tant en tant n'hi ha que fer un reset, ¿vale?, i passar-li informació a la part central del nostre cos, és a dir, al nostre cervell, i dir, funciones? Sí, vale, perfecte. Però és una musculatura que si l'exercites molt, acaba fatigant-se. ¿Vale? És com si jo me passara, pues, per exemple, el que hem dit abans, els exercicis oculars tot el rato fent exercicis. Vull dir, acabaria la musculatura esgotadíssima. ¿Vale? Aleshores, els exercicis de Kegel el que fan és imitar la funció com si volguérem sostindre un pet, un aire, val? O com si volguérem sostindre les ganes d'orinar. Però mai s'hauria de practicar mentre la funció està en marxa. És a dir, jo no deuria de tallar el xorro del pipi, vale? De l'orina, i no deuríem de parar de defecar a meitat. Això és coherent, per tant, no s'hauria de practicar durant les funcions perquè aquestes funcions el cos les té com a un reflexe innat. Aleshores, ho hem de practicar, però per... Això seria la part voluntària, no? Ho hem de practicar, però per tindre-ho més present en el nostre cervell. Perquè totes les funcions, conforme ens fem grans, doncs van minvant i van perdent el seu control. Vale. L'altra, la part involuntària, dius, i com rehabilita jo aquesta part involuntària? Doncs, bueno, n'hi ha quantitat de comportaments que van en detriment d'aquesta qualitat de la musculatura, com per exemple, seure moltes hores malament. És a dir, tu estàs en una oficina i passes 6 hores de les 8 sentada en un costat, tal. Vull dir, realment no estàs repartint les càrregues. Ahí estàs ja fent mella en eixa disfunció que potser no saps que tens i que no t'està donant sintomatologia. La higiene postural té molt a veure. La càrrega de pesos, vull dir, com dirigeix el nostre cos la pressió i, bueno, doncs, els fisios tenim les nostres ferramentes per a saber cap a on va aquesta direcció, si és més anterior, si és més posterior, si... Val? Entonces, a nivell involuntari, la correcció, la higiene postural, que tots sabem com agafar una caixa de terra, com agafar un bebè del nostre carro, com traure un paquet molt voluminós del cotxe, tot això que sí que sabem que no, tinc que doblar genolls, tinc que amagar el melic, tot això va en pro d'una bona salut del sòl pèlvic. Val, quins beneficis ens reportarà en el nostre dia a dia tindre una bona salut? El sòl pèlvic, pues mira, com a beneficis, que les funcions queden de la forma més prolongada, més llarga, actives en la nostra vida. És a dir, jo tinc gent a la consulta que em diu, la veritat és que jo això ho faig de tant en tant i me funciona molt bé. I és gent gran, gent de, pues, a lo millor el 75, que dius, bueno, igual ja no té una vida tan activa, però ahí està, no?
En quant a la millora en les funcions que hem dit urinària, vale? Anal, el control d'esfínters de gasos, però sobretot sexual. És a dir, n'hi ha gent a la clínica molt gran, un 80 i, que té una vida sexual activa. Perquè tenim molt equivocat una cosa, que la vida sexual, no en parla de la part sexual, però és fonamental tindre una vida sexual activa perquè aquesta musculatura es nutreix a cada relació sexual que tenim. ¿Vale? Siga en penetració o no. Estic parlant de donar-li sensibilitat a la zona i de donar-li aport d'oxigen, aport sanguini. ¿Vale? Igual que si tu, una part del cos, un braç, tingueres una hemiplegia i deixares d'utilitzar-lo, pues aquest braç segurament el dia que vulguis dir-li ajuda'm, no aniria. Val? Aleshores, és una part que bueno, jo no la necessite, jo intento canviar aquest xip. De fet, tindríem que fer alguna porta aixina de cara a alguna xerraeta de la part sexual perquè queda un poc aixina tabú i no es parla, i s'ha de parlar cada cosa pel seu nom. Per tant, a nivell de les funcions, com he dit, urinàries i anals i defecatòries, a nivell de la sexualitat, per supost, millorar la qualitat, vull dir, el tindre cura d'esta musculatura te reporta grans beneficis que no som conscients. Doncs anotem en l'agenda i la pròxima xerrada. Encantada. Raquel, moltes gràcies per ensenyar-nos tot això i donar-nos aquesta informació tan valuosa. I a tots vosaltres ja sabeu, és important cuidar tot el nostre cos, també el sòl pelvià, i ja sabeu, si teniu algun dubte o algun problema, cal ficar-se sempre en mans de professionals. Nosaltres continuem de seguida així, en la Plaça Major. Associacions culturals, feministes, centres educatius de la ciutat, agrupacions musicals i poètiques han estat durant tot el mes de març reivindicant Algemesí en femení, una sèrie d'actes per destapar una vegada més el paper de la dona en la societat. Al programa d'avui fem un repàs d'alguns d'aixòs actes que han omplit l'agenda de la ciutat durant el mes de març. De nou, la regidoria d'Igualtat ha obert la porta a la celebració del Dia Internacional de la Dona a tots els centres educatius de la ciutat que volen participar. Així, en l'objectiu que la igualtat s'ha de fomentar des de l'educació dels més menuts, s'ha portat a terme este acte en el que participen diferents centres amb alumnes d'edat molt variades. Des de la plaça del Mercat i fins la plaça Major, els diferents centres fan una cercavila amb música en la que porten pancartes que ells mateix han confeccionat per a l'ocasió. Ja en la plaça, cada centre porta endavant una actuació relacionada amb el Dia Internacional de la Dona. En acabar les diferents actuacions, s'ha lectat un manifest per reivindicar el paper de la dona, fica la cloenda d'este acte festiu. 8 de març esdevé una data clau de les agendes, en les agendes i calendaris. Una data que es marca com una fita a la història pels drets aconseguits, recuperats, però també una data per recordar que encara hi ha molt de camí per recórrer. El 8 de març de 1908, vora 130 treballadores d'una fàbrica textil es declararen en vaga per tal de reivindicar unes condicions laborals simples i justes, aconseguir una jornada laboral de 10 hores, la igualtat salarial, el temps per la lactància, així com una millora de les condicions higièniques en les que treballaven. Arran d'aquest fet, d'aquesta demanda, l'amo de l'empresa ordena tancar les portes de la fàbrica i provocar un incendi, abraçant així a totes les dones que hi havia dins. Any més tard, en 1910, té lloc la primera conferència internacional de les dones socialistes d'Alemanya, liderada per Clara Zetting. I és allà on se proposa commemorar el dia 8 de març en record de la mort d'aquestes treballadores, denominant-lo així Dia de la Dona Treballadora. En tot això, la onada de feminisme i de lluita de feminisme, de la lluita per reivindicar els drets de les dones, comença a créixer i a expandir-se. Cada vegada són més les dones i els homes que justifiquen aquesta lluita com a la seva pròpia i reconeixen el feminisme com el moviment social que ha agrupat a tots els sectors socials. D'aquesta manera, una de les primeres demandes i èxits és l'assoliment del sufragi femení, del dret al vot.
celebrat per primera vegada el 21 de desembre de 1918 a Gran Bretanya, malgrat que encara amb algunes restriccions respecte dels homes. A Espanya, el sufragi universal es va aprovar el 1 d'octubre de 1931, en la Segona República. A l'Estat espanyol, la incorporació real de les dones al treball esdevé quan aquestes comencen a formar-se per tal de millorar les seues professions, sent des de 1920 a 1936 que sorgeixen les primeres dones amb càrrecs importants, com Maria de Maeztu, Conxa Espinar, per fer una breu menció. D'acord amb això i tot seguit el reconegut del cronograma femení, en 1952 les Nacions Unides declararen dia el 8 de març, Dia Internacional de la Dona, usant com a símbol aquesta celebració el color lila, ja que aquest color era el dels teixits de les treballadores i les dones a la fàbrica textil quan es va cremar. La crisi econòmica de la passada dècada ens va portar cap a una involució en els drets de les dones que va produir una major desigualtat, empobriment, feminització de la precarietat, retallada en drets socials i pèrdua de drets de la ciutadania, fins i tot de drets ja consolidats, provocant sobretot l'augment de la desocupació en les dones, on a finals de l'any 2010 la taxa de desocupació femenina superava el 20%. A nivell internacional, continuen produint-se situacions d'extrema vulnerabilitat relacionada amb les situacions d'immigració, tant per problemes econòmics com polítics o causats per conflictes oberts. Les retallades econòmiques van suposar un atac directe contra el procés d'igualtat entre dones i homes, ja que la precarietat laboral, la cura de les persones en situació de dependència, etc., recauen de forma majoritària sobre les dones, quan les institucions públiques no les cobreixen. A més, aquests treballs del sector de les cures són majoritàriament desenvolupats per dones, sent ocupacions considerades de menor valia i, per tant, pitjor remunerades. Islàndia és un referent en la lluita contra les desigualtats entre homes i dones i en 2017 se situa com a l'estat del món amb una menor escletxa de gènere segons dades del Fòrum Econòmic Mundial. S'ha convertit en el primer país en aprovar per llei, l'1 de gener del 2018, que les empreses amb 25 treballadors o més i els organismes públics controlen i demostren que les seues treballadores i treballadors guanyen el mateix jornal pel mateix treball realitzat. Cal tindre present que, segons dades d'organismes oficials, les dones europees tenen una renda de més del 20% inferior a la dels homes, que en realitat és com si les europees treballaren gratis des d'octubre fins a final d'any. A Espanya, la bretxa salarial se situa en el 15% segons l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística. Això vol dir que encara que estiguem per davall de la mitjana de la Unió Europea, continua havent-hi una desigualtat salarial que cal eliminar. Això no sols afecta al llarg de tota la vida laboral, sinó que una vegada arribada a l'edat de la jubilació, veiem com aquesta escletxa es reprodueix en la pensió, deixant així a un major nombre de dones en situació de pobresa en edat avançada a més. Malgrat la llei estatal 3/2007 del 22 de març per a la igualtat efectiva de dones i homes, és evident que hi ha molta feina a fer. Encara ara queda de relleu que les dones segueixen patint desigualtats respecte dels homes, trobant-se amb obstacles com el sostre de vidre, expressió que fa referència a la barrera invisible que representen les limitacions que troben les dones per accedir a la seva carrera professional. Els micromasclismes diaris com el mansplaining, anglicisme usat per a designar l'acció i efecte d'un home que explica a alguna dona una cosa que segurament ella ja sap. O les narratives paternalistes o condescendents des d'una mirada masculina. Amb això ens topem també amb la reivindicació de l'ús del llenguatge inclusiu, un llenguatge on tots i totes senten que formen part i que se'ls inclou de manera igual. Per últim, cal destacar per la seva contemporaneïtat l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible, la qual marca l'acció global pel desenvolupament fins a l'any 2030 i configura un full de ruta d'actuació connectat entre si per assolir un objectiu en comú, el desenvolupament mundial sostenible. Dins d'aquesta Agenda 2030 trobem dos objectius, el 8 i el 10, els quals vetllen per un treball digne i un creixement econòmic i per la reducció de les desigualtats respectivament. Són aquests objectius
els que exigeixen un sistema de governança multinivell eficaç. Cada dia de govern, internacional, nacional, regional i local, ha de ser responsable de comprometre's mitjançant consensos, aliances i col·laboracions amb altres sectors a impulsar, implementar i aconseguir les fites marcades. Veiem, per tant, que el feminisme queda recollit dins de l'Agenda 2030 com a un objectiu a implantar, assolir i consolidar per l'Organització de les Nacions Unides. Moltes gràcies. Bueno, gràcies per haver assistit i fins l'any que ve. De qui és col·le sou? De Cervantes. Sí. La Biblioteca Municipal s'ha unit a la celebració del Dia Internacional de la Dona amb un acte dedicat a la dona i la poesia, titulat Tertúlia Poètica en Femení. Així ha reunit a la sala Vicent Castell un grup de dones poetesses algemesinenques per portar endavant una tertúlia oberta en la que podien participar tots els assistents. Es tractava de donar a conèixer la feina de 5 dones algemesinenques que es dediquen a la poesia. Una tertúlia volem que siga familiar. La biblioteca s'ha adherit, com tots els anys ha fet, a la celebració del Dia Internacional de la Dona, del 8 de març, i enguany pues, hem pensat en que les poetesses d'Algemesí poguerem fer una tertúlia molt familiar, voldríem que fos familiar, per això hem ficat un poc de, també de dolcet en unes fogassetes perquè la gent se senga a gust. En el que estaran obertes, elles són 5 persones, ara vos diré quines són, estaran obertes a que es pregunten gent del públic lo que, la seva trajectòria, el per què escriuen poesia, el per què s'han inclinat per la poesia i res, esperem que siga més o menys pues, que la gent puga vindre i que tinga èxit. Van participar en esta tertúlia Fina Girbés, que es dedica a la poesia infantil, Alba Bueno, jove que escriu poesia per adolescents, i Teresa Miquel, Anna Giner i Salud Navarro. Bueno, en esta tertúlia estarà Fina Girbés, Alba Bueno, Salud Navarro, Anna Giner i Teresa Miquel. Són totes poetes del poble, es començarem per Fina Girbés perquè ella se dedica més que res a la poesia infantil. Continuarem per Alba Bueno, que és una adolescent, és una xica jove que està estudiant batxillerat, però pensem que deu d'estar present com a una nova generació que es comença a fer poesia per a jovens. I després està Teresa Miquel, Salud Navarro i Anna Giner, en el que ja la seva trajectòria ja és més per adults. Junt a la tertúlia, la biblioteca va muntar un aparador amb una breu ressenya de cada escriptora, així com alguns exemplars de les seues obres. La pell sense lliçar pel fred, les llàgrimes mullen les altes, els llavis dibuixen el vers. Cadascú mostra els seus gustos, cadascú els seus sentiments, però l'essència ens iguala dins de moles diferents. I és així de curt, eh?
Dins els actes programats al voltant de la celebració del Dia Internacional de la Dona, les associacions L'Ullal Cultural i l'Eixam s'han unit per portar endavant una xerrada sobre art. Es tractava d'una xerrada a càrrec d'Irene Ballester, historiadora de l'art i gestora cultural, especialista en art i feminisme, que va qüestionar la història de l'art contada sense la presència de les dones. Baix el títol «Jo qüestione, nosaltres qüestionem, art i feminisme en temps de convulsió patriarcal», Ballester va analitzar l'obra de diverses dones artistes del segle XX fins als nostres dies que utilitzen el cos com a subjecte d'empoderament. Jo la xerrada la plantejo al voltant d'unes 90 més o menys diapositives on anem a parlar d'unes dones artistes que han sigut invisibilitzades, però més o menys anem a parlar d'unes dones artistes a partir del segle XX, les avantguardes. També el segle XX implica que les dones per fi ens puguem reconèixer com a ciutadanes. Aleshores, aquestes artistes, principalment a partir del seu cos, com a llenç d'expressió, i això és un concepte molt interessant perquè elles utilitzaran el seu cos com a subjecte d'apoderament, començaran a parlar-nos d'aixes diferències amb el patriarcat i sobretot a denunciar-les. A mi m'agrada sempre dur a terme com una mescla d'artistes d'Amèrica Llatina, també europees, també de l'estat espanyol. Anem a parlar des d'una fotògrafa alemanya com s'anomena Grete Stern, que té un treball molt interessant que desenvolupa tot aquest treball, com comenta, a Argentina. Anem a parlar de la necessitat de recuperar la memòria històrica, però també en clau femenina i feminista, des de la perspectiva de gènere, per exemple, amb treballs com els que recentment ha dut a terme el col·lectiu Art al Quadrat. També anem a parlar de Frida Kahlo, que és la pintora mexicana que probablement més coneguem, però sempre la coneguem més vinculada a la seva relació sentimental amb un pintor, amb Diego Rivera, però no la coneguem com a una artista per dret propi. I Frida Kahlo va ser la primera artista que s'apoderà del seu cos, s'apropia del seu cos i a partir del seu cos comença a denunciar i a mostrar allò que fins en aquells moments encara no havia sigut mostrat, des de l'avortament, la sang menstrual, la violència de gènere, el feminicidi. Aleshores, anem a veure aquests temes al llarg més o menys del segle XX i fins a l'actualitat, com l'estan treballant aquestes artistes. La xerrada va tindre lloc a la sala d'actes del Casino Liberal. Amb motiu de la celebració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona, l'agrupació d'Ames de Casa Tírius d'Algemesí ha organitzat una sèrie de xerrades i conferències al Saló d'Actes del Casino Liberal, en la que tracten temes d'interès per als seus associats. La primera de les conferències va estar a càrrec de la doctora Amparo Pellechano, la qual va aportar una sèrie d'estratègies per a tindre un envelliment actiu i arribar a una edat avançada en les millors condicions possibles. Anem a parlar d'un envelliment actiu, però més en general d'un envelliment amb èxit, que s'anomena, no? I anem a donar unes estratègies de quines coses fer per envellir d'una manera pues, més saludable i estar en millors condicions. Són coses que tot el món sap, no? Que més o menys molts feim, però se tracta de mantenir pues, la ment activa, el cos actiu, fer una bona alimentació, com cal, relacionar-se, participar, fer vida social, són les estratègies que n'hi ha que donen més truc i ser per a un envelliment actiu. Mantenir la ment i el cos actiu, així com una alimentació saludable i una vida social activa, són elements necessaris per tal de mantenir un envelliment actiu i poder minimitzar el deteriorament tant cognitiu com físic que ocorre a mesura que les persones es fan majors. Se tracta d'això. Envellir és un peatge, jo sempre ho dic, no? És un peatge que paguem per el mero fet de viure. L'altra opció ja saps quina és, no? Si no s'envellís. I n'hi ha un xicot de peatge que se perd, que són les pèrdues de totes les facultats, tant físiques com psíquiques. I se tracta de tindre estratègies perquè tota aquesta disminució, en comptes de ser pues, més encaiguda, no? Se prolongui més en el temps, un bon estat de salut. Des de l'agrupació d'Ames de Casa, Tírius d'Algemesí, cada any es prepara una sèrie de jornades destinades a commemorar el Dia Internacional de la Dona. Així ho explica la presidenta de l'agrupació, Pilar Nogués.
Tots els anys, al voltant del dia 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona, ja ho sabeu, l'Associació d'Ames de Casa, pues fem un programa de 4 conferències cada dia de la setmana i acabem la setmana en un soparet així baix en el casino. I cada dia tenim un tema diferent. Avui comença la setmana la doctora Pelechano en el tema de l'envelliment actiu. Demà vindrà Josep Antoni Domingo a parlar-nos de l'últim llibre que ha escrit sobre la festa de la Mare de Déu. Després demà vindrà Emili Gregori i ens parlarà de la poesia de Miguel Hernández cantada per Serrat, que també serà molt bonico. I el dijous tindrem ja el final de les xerrades, ja no serà una xerrada, serà una demostració floral de Maribel Corts. I ja pues, acabarem la setmaneta, un any més, i les dones van acudint i estem molt contentes de poder-ho celebrar cada any. En la primera de les 4 xerrades, els assistents han tingut la possibilitat de conèixer les estratègies que han de seguir per tal de tenir un envelliment actiu. Durant la Setmana Cultural organitzada per les Ames de Casa ha tingut lloc una xerrada per part de Josep Antoni Domingo que, baix el tema La humanitat d'un patrimoni, parlava sobre la part organitzativa de les festes de la Mare de Déu de la Salut. Concretament es referia als festers i festeres que des dels segles passats porten organitzant la festa. Domingo fa una aproximació a la figura del fester i plasma en diferents llistats tots aquells que han format part de l'organització de la festa en algun moment. Mira, és que fa 21 anys vaig publicar el llibre Vestint la festa, però en aquell llibre doncs, descrivia molt bé la festa, tots els seus sentits, les seues emocions, els sentiments, però l'única part que se me va quedar un poc en el tinter va ser la part organitzativa i sobretot la part humana dins de l'organització de la festa, és a dir, les festeres i els festers. I en aquest llibre el que faig, com que són tantes generacions seguides, perquè des de 1600 fins avui, ahir n'hi ha tot un aport generacional uns rere altres, que jo dic, pues això és tota una humanitat. I al ser declarat patrimoni de la humanitat, mira, veus, aquesta sí que és la humanitat del patrimoni. I ahir el títol de La humanitat d'un patrimoni. Faig una revisió de la història, l'evolució de la festa, perquè en 21 anys m'ha donat temps a investigar i a descobrir noves coses, que avui les exposaré només breument. I sobretot he reconstruït tots els llistats històrics de tots els festers i les festeres. El més antic és de 1662. Són els festers majorals del carrer de Berga. Després en tinc uns altres del segle XVIII, de 1745 a 1749. I hi ha el llistat més llarg és de 1816 a 1900, aproximadament 13. I una altra tirada de llistats anyals són de 1953 fins avui. Ahir revise, bueno, reproduïx noms i cognoms dels festers, el càrrec que tenien, si eren depositaris, si eren secretaris, tresorers, el que fora. Parle de l'organització dels festers en els seus barris en cada temps i també he refet el torn dels barris des de que existeix des de l'any 1817 fins avui. En la xerrada, Josep Antoni Domingo també va destacar la figura del fester com a element essencial de la festa. Els dos es complementen fins al punt que cap dels dos s'entendria sense la presència de l'altre. Jo, allò que diguem de qui és primer, l'ou o la gallina, doncs mira, si la festa fa el fester, però sense el fester no hi ha festa. De manera que és un binomi que es conjuga i es conjunta perfectament. La festa, l'ànima de la festa són els festers i són dissortadament els menys reconeguts, perquè la festa de la Mare de Déu la tenim molt visualitzada, ens agrada molt, però només és no pensem mai en el treball que hi ha darrere de tot aquest gran espectacle que muntem en dos dies a l'any. I això li ho demem als festers, la seva tasca callada, constant, rellevant-se uns altres, millorant-se en la proposta d'activitats. És a dir, sense els festers no hi hauria festa. Cal recordar que Josep Antoni Domingo fou l'escriptor del llibre Vestint la festa, que analitza tots els elements de la celebració patronal d'Algemesí.
Totes les setmanes, des de la plaça de la Ribera, surten desenes de persones per a realitzar una ruta a peu dins de la iniciativa Algemesí Camina, que s'impulsa des del Consistori i el Centre de Salut d'Algemesí, amb la finalitat de promoure l'activitat física en persones majors. El passat dijous, 5 de març, els assistents a la sessió d'Algemesí Camina oferen vestint prendes de color morat, així com mocadors i globus d'aquest color, amb la finalitat de sumar-se a les activitats que commemoren el Dia de la Dona. Així mateix, també prepararen una pancarta en la qual es podia llegir el missatge Algemesí Camina per la Igualtat, que més tard es va situar dins del centre de salut. Una vegada tots els participants estaven a la plaça de la Ribera, van començar els exercicis d'escalfament per a, tot seguit, començar la seva ruta de 4 quilòmetres que realitzen cada setmana. La companyia de teatre Alas Circo ha presentat el seu espectacle anomenat Invisible i totes les demàs al Teatre Municipal dins del cicle d'activitats que s'emmarquen al voltant del 8 de març, Dia Internacional de la Dona. L'espectacle narra la història de Maria, una dona que viu feliç en el seu món, encaixat dins d'una rutina perfecta on passen les hores i els dies. L'acció comença quan descobreix un món més enllà del destí que ella mateixa ha creat. Aleshores, comença a pensar per què la seva vida és la que té i com depèn únicament d'ella veure una nova frontera i realitat, descobrint així que no cal viure sentenciada per una qüestió de gènere i per això renuncia a seguir vivint dins de la seva bombolla. Maria i totes aquestes dones que l'acompanyen de manera inherent per al fet de formar part d'una família, fills que s'entrellacen de manera invisible com l'àvia, la mare, les germanes i les filles. La dona ni està sola ni és una sola. És totes les que foren i seran gràcies a l'herència femenina. Fins així el nostre programa d'avui, esperem que els hagi agradat. Ens despedim com sempre amb l'agenda de les properes setmanes a la nostra ciutat. Bona vesprada.